Saps que compartir espai de treball amb altres professionals i empreses et pot ajudar a fer créixer els teus projectes? Vius a una de les millors ciutats per fer-ho. Un estudi recent situa Barcelona en 5a posició a tot el món per a la pràctica del coworking. S'han tingut en compte factors com la ubicació de les ciutats, la qualitat de vida, les comoditats que ofereixen els espais i també el preu. El moviment de coworking adquireix cada cop més maduresa. Al seu voltant s'organitzen tot tipus d'esdeveniments. La tecnologia és el seu principal aliat i cada cop incorpora més models de negoci, com per exemple, les incubadores. Són espais on es creen projectes nous. L'emprenedor rep suport des de l'origen del projecte fins al seu ingrés a mercat. A partir d'una idea embrionària, empresaris i especialistes marquen estratègies per a convertir-la en un producte rendible. Les acceleradores dinamitzen projectes que ja estan en marxa amb suport tècnic, legal i financer. S'hi acullen iniciatives que ja tenen un camí recorregut i objectius clars, però que disposen de grans marges de creixement i millora. Acostumen a ser de caràcter privat. Vivers d'empreses. L'objectiu és oferir a l'emprenedor un espai de treball a baix cost, amb serveis addicionals, fins que el projecte de negoci tingui la suficient envergadura per seguir el seu camí en solitari. Acostumen a ser d'iniciativa pública. A Barcelona, espais de coworking públics i privats conviuen i es complementen com a fenomen cada cop més arrelat a la ciutat. L'Ajuntament de Barcelona facilita la instal·lació d'empreses de nova creació amb diferents propostes específiques. Incubadora d'empreses Glòries, per a empreses de menys d'un any. S-Vic Barcelona, per a empreses tecnològiques de més de 5 anys. Espai Coworking Almogàvers, per a professionals autònoms i microempreses amb menys de 3 anys d'antiguitat. Almogàvers Business Factory, per a empreses de l'entorn d'entitats público-privades. Startup Barcelona, per a projectes innovadors del sector mobile. Barcelona Advanced Industry Park, per a empreses del camp de les enginyeries. Tens tota la informació al portal d'emprenedoria de Barcelona Activa. Aposta pel cotreball.